Bé, doncs a la secció d'avui el nostre fan protagonista és un noi que es diu Joan Fortuny, que ja l'havíem anomenat en altres vegades, i aquesta vegada ens ha enviat més correus amb uns vídeos que ens mostren com de malament poden arribar a anar les coses. Si us sembla, comencem amb el vídeo d'una boda, que una boda és un dia que dius sembla que tot ha d'anar bé, que tot ha de ser perfecte, fins que passen coses com aquesta. Sí, és que clar, també... Espero que no sigui gelat, això. Què ha tirat? La dona. Que se li ha encès el vestit. Molt bé, home. Has tirat a terra. Molt bé, aquest home, què tal? És una nòvia ardiente. Però per què no es tira a terra, aquest home? Mira, perquè... Consell per la gent des de casa, si mai se'ls crema un vestit així, tireu-vos a terra i Ja s'estan revolcau. desconnectant. Home, tu mateixa, ja s'està cremant les cames i tot. S'ha fet la depilació de per vida, ja. Ja ha costat. Ai, pobreta, Joan. Bé, per sort, al final van poder pagar el vestit, la boda va poder continuar, però clar, ja sabeu com acaben les bodes. Els homes amb la corbata al cap i tots perduts per allí, que al final ningú sap què fa. I clar, el dia següent t'aixeques i passen coses, tens alguna sorpresa, com per exemple aquesta. Diu, ui, què ha passat aquesta nit? Fa una cara així de, oi, que bé modec haver passat. Has triomfat, campeón! I tal? I surt per aquí. I al final diu, ui, això què és? Això em pregunto jo, què és? Ah, allà va. Bueno. Sí que és una reacció. Bueno, doncs ja veieu què li va passar amb aquest pobre noi. Però bé, aquest encara és acceptable, perquè en aquesta boda hi ha gent que encara va acabar pitjor. Si l'acceptable és aquest? Sí, hi ha gent que encara va acabar pitjor. Mireu. Oh. Que bonic. Aquest també va dormir en parella. Hola. Jo no sé com s'ho va fer per arribar fins aquí. Sí. Però bueno. Molt bé. El que dèiem, que jo no sé com ho fas per arribar de nit a un zoo, entrar dins el... O com s'ho va fer el mono per arribar a la boda. També. I conquistar-lo. Ja pot ser, sí. I, bueno, com veieu, anem de malament a pitjor, o sigui que ja podeu estar patint pel que pot acabar passant amb el següent noi, que jo realment no voldria saber què va fer, Que també ha passat una nit moguda. Sí. I sembla que també l'hagi passat acompanyat, fins que se'n dona compte que no. Bueno, acompanyat d'un braç. I ja està. Falta la resta del cos. Tenim un problema, no? Clar. Bueno, Déu-n'hi-do. Pues sí. I clar, és normal doncs, que si tu vas amb un braç penjant, passejant pel carrer, et persegueixi la policia, Sí, no? és el més normal del món. És normal. I aquest no se li va ocórrer altra cosa que intentar fugir. Total, que les coses van acabar així. Sí, aquest del cotxe és ell intentant fugir, el tenen acorralat. Sí, el tenen atrapat en un túnel. Inclús atropella un policia, que per sort no es va fer res, i ara veiem que s'aixecarà, tranquil, no passa res, però clar, l'intent ja hi és. És un bad boy, nano. I el vídeo no es xafa, No. A més, això és que li estan donant cops forts i el vidre ni xafa ni res, jo no sé... Volcant-li el cotxe. Vinga, doncs ja acaba. Vinga, acorraleu-lo aquí. I l'altre de l'altre cotxe, quina culpa té? Pobre. Sí. El que està al túnel. També semblava com d'una Igual és de autoescola, poli, o no sé, portava com... Em va semblar com un lletreret. Ah, puc bé.
I bueno, si ja teníem el fet d'anar amb un braç penjant pel carrer, a sobre encara intent d'assassinat d'uns quants policies que hi havia per aquí i no em va atropellar més perquè no va poder. Jo crec que si s'hagués entregat hagués anat tot millor. Molt millor. Molt millor. I bueno, ja des d'aquí ja despedeixo la meva secció. Només dir-vos que si voleu fer com el Joan i posar-vos en contacte amb nosaltres, doncs podeu enviar-nos un correu al amolla@rtbcambrils.info o trucar al 977 36 34 05. Molt bé. Ja està. Veus? Ja està. I ja ho he acabat. Ja la meva seccioneta ja ho tinc tot fet. Doncs molt bé, llavors aquí li toca el torno és a l'Anna. Anna, què ha passat?